¿Eso lo compartís? ¡Es roja! ¡Es roja! Hombre, claro, Una setmana més i, per tant, tenim un nou resum. Aquesta jornada 12 el Sant Feliu s'enfronta al Llinars, equip que actualment porta 17 punts, els mateixos que el Sant Feliu, i està en 9a posició. També a destacar que tenen el pitxitxe de la Lliga, Àlex, que porta 10 gols. Aconseguirà el Sant Feliu treure els 3 punts? Jo sóc Guillem Mir i això és La Grada Amateur. Vale, bona tarda a tots, senyors. Vinga, són i 54, en punt esteu fora, ¿vale? Y hay 25 estamos dentro, o sea que son 25 minutos y bastante full todo, ¿vale? Os vais a encontrar un equipo donde no veis que ningún jugador destaca en abundancia, ¿vale? Però que sí que és un equip que és guerrillero, que competeix i que són aquests molt incòmodes perquè sempre estan a sobre teu, no et deixen tranquil, sempre estan movent i això ens pot agobiar una mica, ¿vale? Nosaltres sortim al 4-3-3 de sempre o al 4-3-1 com vulgueu dir-li, ¿vale? La línia de 4, amb el Poses per l'esquerra i el Diac per la dreta, junt amb el Trump, amb el Didac i el Juanpe i amb el Poses, d'acord? Poses, tema de perfilacions, sobretot perquè no estiguis incòmode a l'hora de quan rebis pilota i t'apretis per poder desplaçar, d'acord? Jimmy, Santi, Palau, ¿vale? Palau más a pronto la portería que el Santi. Santi más cerca de nuestra portería para poder llevar el peso del partido a nivel de creación de juego, ¿de acuerdo? Entonces Santi en ese sentido te puede bajar la altura y generar tú también ese juego. Palau, igual que va passar la setmana passada, hem d'intentar estar a prop de porteria perquè cada cop que agafes porteria i deixes golpejar, el golpeig quasi sempre va dins, ¿vale? Nanos, objectiu d'avui, generar el màxim d'oportunitats possibles a la porteria, perquè sabem que es costa molt, però si generem 50, segurament una o dues entrin. Si en generem 10 o en generem 15, segurament és molt probable que ninguna entri. A nivell d'errors individuals, intenteu evitar el màxim possible. A nivell de rechaces, que esto ya lleva muchas semanas. Señores, los rechaces no se envían aquí. Si yo estoy defendiendo esto, no envío el rechace aquí. El rechace o se va aquí o se va al campo contrario, ¿vale? I va, sigui mitja avui, acabem i és dissabte a la tarda als 8, anem a sopar, anem a prendre alguna cosa, anem a festa, anem al roco, donde faci falta, ¿vale? Pero un buen día para ir a casa contento, para hacer lo que queráis con vuestras parejas, con vuestros amigos, con vuestras familias y acabar contento. Nos quedan 2 semanas antes de vacaciones, señores. Vamos a por un 6 de 6 y como mínimo un 4 de 6, ¿ok? Ahora ya vamos. Oh, sí, home. Oh! Aquest pari no m'agrada. Què? No! Ullo. No estem a 1, no? Un altre pas i la centrada de talà. De talà. Josep! Oh! Fuck. Que bona, Jaume, que bona! ¡Vamos! ¡Vamos, hostia! Molt bé, Jaume, tio, molt bé! Bé, Josep, tio! Molt bé, Guille, molt bé, tio.
por suerte vamos 1-1, ¿de acuerdo? ¿Eso lo compartís? Vemos mucho espacio dentro, ¿vale? Vemos que falta un jugador más nuestro dentro, ¿sí? Así que ahora vamos a cambiar el sistema. Vamos a cambiar el sistema al 4-4-2 en rombo. Alcina, Kuro, aneu els dos de puntes, ¿vale? Uno es corredor y zurdo, y el otro es más aguantador y más rematador diestro. Kuro, las dos puntes que tenim, sí. Tu que siguis l'esquerra. I si t'has d'obrir en alguna ocasió per acabar entrant al desmarque, perfecte. L'Alcina això no ho fa, ¿por qué? Porque al final el perfil es diferente. Sobre todo, como no hay pressing tras pérdida porque no podemos hacerlo, cuando perdamos el balón vamos a meternos todos en el carril del centro y vámonos todos atrás. Nos metemos y nos vamos para atrás. No vayáis así porque nos están sueltos con mucha facilidad. Y lo que hacen muy bien ellos, recibo, juego de primeras y empiezo a correr. Eso lo hace muy bien. Va, Sanfe. Pati, no pasa nada, dale. A ver qué Santi sale, va. A ver qué Santi sale, vamos. Va. ¡Qué buena! ¡Va! ¡Oh! ¡Buena! ¡El centro! Bona, Jaume! Buena, Santi, lástima. ¡Es roja! ¡Es clarísima! Està, Fran! Ja està. No, perquè amb més... Bueno, ara miro. Sí, ara miro com pivoto. ¡Campo contrario! ¡Bien! ¡Campo contrario, chicos! ¡Sigue! ¡Bien! ¡Ánimo! ¡Vamos! ¡Bien, puta! Bueno, segueix! ¡Segueix! ¡Mira, tanca! ¡Nada! No paris, fort! ¡Bien! ¡Árbitro, si no ha tocado! Va, que tunguis. Venga, perfecto. ¡Ahora sí! ¡Cargar el área! ¡Cerca! ¡Venga, adelante! ¡Área! ¡Bien! ¡Venga, va! ¡Press! Te llega una. Oye, Jaume, no relaxem, ahora mismo. Pepinazo para adentro, pepinazo para adentro. Tuvo palao. Va, mi hermanito, va. Ahora puedo o no. Dime, bona feina, nanos.
Bueno, afrontàvem aquestes dues jornades amb la il·lusió de poder treure el màxim de punts possibles, perquè al final, doncs això, són 2 jornades abans de parar per Nadal, i bueno, veníem amb la intenció de competir bé, saber que era un camp complicat, un rival que era molt incòmode i que exigia molt, i bueno, la primera part crec que no hem sortit del tot bé, no hem sortit enxufats, hem encaixat i hem marcat, i marxar 1-1 a l'hora del descans crec que era massa premi inclús per el que s'havia vist a dintre el camp. A partir d'aquí, a la mitja part, intentem ajustar, canviem el sistema tàctic i el primer minut de la segona part hem tingut un error molt greu que ens ha condemnat a anar remolque tota la segona part. Però bueno, el Sant Feliu ha anat endavant, hem aprofitat també una expulsió de l'equip rival que ens ha generat una mica més d'il·lusió, hem carregat camp contrari amb jugadors del Sant Feliu, hem aconseguit empatar i jo crec que si el partit dura 10 minuts més ens haguéssim emportat la victòria perquè el context era molt bo. A partir d'aquí content pels jugadors, sobretot aquest canvi de primera part a la segona part i que segurament si la setmana que ve també competim d'aquesta manera com a la segona part podrem competir molt bé al Centre Perpètua.